En aquest vídeo veurem els drets patrimonials o d'explotació que tenen una durada limitada i l'autor pot optar per conservar-los o transferir-los. Si els transfereix, ho ha de fer per escrit, ja sigui cedint-los o venent-los de forma exclusiva o no exclusiva. Així poden comportar un benefici econòmic que compensa l'autor pel treball intel·lectual i l'aportació al coneixement humà. El copyright, literalment dret de còpia, és la fórmula anglosaxona per designar els drets d'explotació d'una obra. El símbol copyright associat a un nom indica la titularitat dels drets d'explotació. De vegades va acompanyat de la frase «tots els drets reservats». No necessitem fer cap tràmit per fer servir un copyright a la nostra obra i el seu ús no és obligatori ni afegeix drets. És un simple recordatori d'uns drets que neixen a l'obra. Ara farem un repàs als diversos drets d'explotació. Primer tenim el dret de reproducció. És la fixació de l'obra en un suport i l'obtenció de còpies. Lligat sovint a aquest, tenim el dret de distribució de l'original o còpies, sigui per la venda, el lloguer o el préstec. Un exemple d'ambdós drets és quan l'autor d'un llibre cedeix els drets de reproducció i distribució a un editorial, perquè faci còpies i les distribueixi a les llibreries. El dret de comunicació pública implica l'accés a l'obra, de forma simultània o no, per part d'una multitud de persones, sense prèvia distribució d'exemplars. Per exemple, quan puja una foto a internet. Altre exemple el teniu a la vostra tesi doctoral, que s'acabarà publicant a dos repositoris, el DDD, o Dipòsit Digital de Documents de l'OAB, i el TDX, acrònim de Tesis Doctorals en Xarxa. I haureu de cedir a l'OAB el dret de comunicació pública en caràcter de no exclusivitat. Finalment, el dret de transformació implica modificar una obra, adquirint la titularitat de l'obra derivada. Un exemple és quan l'autor d'una novel·la ven els drets de transformació a una productora perquè faci una pel·lícula. En aquest cas, l'autor de la pel·lícula ja no és el novel·lista. Quant duren els drets d'explotació? Segons la legislació espanyola, en termes generals, duren tota la vida de l'autor, més 70 anys després de la seva mort. 80 anys si l'autor ha mort abans de 1987. En cas d'obres amb més d'un autor, es compta a partir de la mort de l'últim.